Jo em pregunto què hi faig aquí i, evidentment, jo sempre he anat contracorrent des de fa molts anys, que, com veieu, sóc el més gran d'aquesta colla de joves i sempre m'ha anat contracorrent i a ajudar a causes minoritàries amb un objectiu gran. Jo estic aquí per recolzar el meu partit, Esquerra Republicana de Lleida, de Catalunya a Lleida, i amb això intentarem que aquest objectiu ens aconsegueixi obrir les portes de la paeria de bat a bat. Hola, bon dia. A veure, des del món associatiu del que jo provinc, crec que el principal interès que jo puc aportar com a independent a la llista rau en la necessitat de la pròpia societat en estar involucrada en les decisions de les administracions i de l'Ajuntament en aquest cas. Creiem necessari que s'escolti molt més al ciutadà i que des de la visió del ciutadà, juntament amb la tècnica, es pugui arribar a resoldre molts conflictes que serien resolts d'una vegada per totes, no només fer cures paliatives. Una mica l'aportar i estar a l'equip de la Montse ha vingut davant de la seva gran insistència i una mica del compromís social que porta l'escrit durant els últims anys. Gràcies. Gabriel, com a Gerc. Tant jo com la resta de companys de l'Eixar que participarem com a candidat en aquestes eleccions, estem aquí perquè volem personar l'aposta d'Esquerra per la gent jove i volem ser el motor de canvi a una nova manera de fer política. Volem portar a l'Ajuntament de Lleida polítiques de joventut basades en emancipació i participació que tenen l'arrel en els valors republicans i que ja ens van servir d'insígnia quan vam liderar les polítiques de joventut a la Generalitat. Som persones que venim de l'associacionisme, creiem fermament en l'activisme i tenim la il·lusió i l'empenta per liderar aquest projecte. Moltes gràcies. Bé, amb això, ja dic, com aquest vespre a l'assemblea ratificarem tota la candidatura i ja continuem treballant perquè, de fet, totes les persones que estan aquí estan treballant d'una manera decidida per la nostra ciutat.